transparent, igual que passa amb l'administració, no? Si volem fer aquest camí cap a una administració transparent que no fins i tot parli únicament, intenti tirar aquestes parets internes departamentals que existeixen en totes les organitzacions, sinó que sigui capaç d'obrir-se i parlar també amb els clients, amb els partners, amb aquelles persones doncs, que al final poden millorar doncs, els nostres processos, ens poden ajudar també a fer nous productes i serveis per ofertar al mercat. D'acord? Un altre tema és, i ho han comentat alguns dels companys que ja estaven aquí, no parlem d'un projecte tecnològic, parlem d'un projecte de persones. Parlàvem d'un canvi cultural, d'un canvi de manera de fer, i evidentment això no es fa doncs, canviant una plataforma i posant doncs, ara o bé Catalunya o en el nostre cas Virtaula, sinó fent sessions com aquestes, explicant a la gent doncs, que aquestes, tot això de la web 2.0 no és un tema de tecnologia, sinó que són maneres que estan canviant com s'estan fent les coses, apoyant-nos evidentment amb el que tot és la tecnologia. Amb aquesta diapositiva que veieu aquí, on parlem d'actituds, eines i habilitats que una mica marquen les interseccions que existeixen entre el que per nosaltres són tres potes principals, com són persones, tecnologia i informació, jo em voldria centrar bàsicament en les habilitats, que és amb la que nosaltres, des de Recursos Humans, creiem que podem fer èmfasi i amb la que podem desenvolupar aquestes noves habilitats que els nostres empleats necessiten per interactuar, per gestionar, per estar en aquests nous entorns, d'acord? És a dir, si jo vull saber informació, si li donen crèdit o no li donen crèdit a un client, doncs puc anar a internet, no?, a veure informació d'aquesta persona, igual que ell ha anat a internet per valorar quins són els productes que nosaltres tenim i fer la comparativa amb altres productes que tenim a la competència, no? Aquestes habilitats de com fer una bona cerca, de com gestionar aquesta informació, aquest gran volum d'informació que tenim actualment a la xarxa, doncs tot això ens ajuda, evidentment, a que siguem més competitius i molt més competents. La part d'actituds, jo crec que és alguna cosa que toca a la direcció, és a dir, l'actitud, la direcció ha d'apostar per aquest tipus de noves organitzacions que col·laborin, que la gent aposti, que la direcció ha d'apostar perquè la gent col·labori i no que es quedi ells mateixos la informació. I evidentment les eines, doncs, bueno, aquí ens ajudaran doncs, això que estem veient, Virtaula, Catalunya, entorns oberts com pot ser Facebook, etc. Un altre tema a tenir en compte és que això impacta en tota l'organització. Moltes vegades ja sobre el debat d'aquest del community manager, bueno, jo crec que aquest no és un debat d'una figura, sinó és com això està afectant a tots els departaments. Nosaltres creiem que quan un directiu es planteja aconseguir els seus reptes per l'any 2011, en aquest cas, simplement el que ha de tenir clar és que hi ha un nou canal que ha de visualitzar i que quan ell marqui les accions que desenvoluparà per aconseguir aquests reptes, aquest canal també ha d'estar dins d'això. No vivim mons paral·lels, no vivim un món real i un món virtual. Manuel Castells creu que et defineix bastant bé que vivim un món híbrid, no?, en el que tenim, fem accions en l'online i fem accions en presencial. Però no vol dir que puguem separar aquestes dues coses. Jo crec que les hem de tenir i les hem de considerar juntes. Això és molt important perquè a vegades el que acaba passant és dir, bueno, tot això d'internet, tot això de virtual, està molt bé, però no. O sigui, ho hem d'utilitzar sempre i quan realment sigui útil i vàlid per les necessitats que tenim. Un altre punt que nosaltres hem tingut en compte és la de focalització en les necessitats que tenen sobretot aquestes persones que veieu aquí, les persones que estan a les oficines, més que focalitzant en quines creiem que són les necessitats que té l'organització o que la caixa creu que els nostres empleats tenen, és preguntar-los a ells què és el que necessiten i a partir d'aquí ajudar-los a construir o a resoldre aquests problemes que ells necessiten. La nostra estratègia una miqueta que hem utilitzat ha estat aquesta de l'atac a Dolly, és a dir, creiem que hem de buscar partners, hem de buscar aliats dins de l'organització per tal de que es creguin aquest tipus de projecte, que el facin seu i que creguin que els hi pot ajudar. No? En aquesta línia, doncs, bueno, ara tot just al mes de febrer, farà un parell d'anys que vam posar en pràctica el que és Virtaula 2.0, si ho voleu dir, tenim al voltant de 100 grups informals treballant doncs, amb les necessitats reals del seu dia a dia. Això impacta més o menys al voltant d'entre 7.000 i 10.000 persones, d'acord? Que ja estan treballant d'una manera col·laborativa i que el que decideixen del que parlen i del que treballen són ells, que són els que es troben en el seu dia a dia i els que saben perfectament del que poden parlar. Nosaltres els podem ajudar a tenir aquestes habilitats, a saber moure's en aquests nous espais, però els temes i l'expertise, al final, qui el té són ells, d'acord? Definir també les regles del joc, jo crec que no tot s'hi val, no tot s'hi val amb aquest entorn igual que no tot s'hi val amb d'altres, i jo crec que s'han de marcar quines són aquestes regles del joc, perquè si hi ha algú
doncs que no les compleix, poder-lo treure de la partida, diguéssim. Com ja he comentat, el tema de la formació en noves habilitats digitals, aquí estem fent sessions formatives amb ells, hem elaborat uns vídeos que també doncs, podeu trobar per la xarxa sobre tres conceptes doncs, que estem treballant molt, que és el tema de saber buscar, saber llegir i saber guardar tota aquesta informació que tenim ara en aquest món, no? I és molt important l'acompanyament que els hi fem, el previ a tenir aquest espai obert en el que treballaven col·laborativament, el previ i el post. ¿Vale? Igual que és important fer un bon disseny d'aquest espai, és molt més important fer una bona comunicació de què és el que faran a partir d'ara. Abans el ponent que hem tingut a primera hora ens explicava algunes coses que els estan beneficiant, doncs van molt en aquesta línia, és a dir, escolta, tota aquella informació que abans enviaves a les 100 persones que depenen de tu, ara no envies aquest correu electrònic, posa-ho amb el blog que tens dins de l'espai, de tal manera que si algú té algun dubte ho pregunti allà. I aquesta pregunta és visible per les 100 persones, de manera que si tu respons, estàs respondent a les 100 persones i no és un correu electrònic que al final pots respondre a 10 persones diferents i que tu doncs et costa molt més temps i perds eficiència amb el teu treball. No? Finalment, doncs, hem mesurat aquests resultats de les accions. Crec que és important i una bona tècnica que és la que feu vosaltres de recollir el que treballàvem amb aquestes comunitats doncs, amb documents, amb protocols. Crec que això està molt bé. Veure també la satisfacció, no? I finalment comunicar els resultats que jo crec que és important perquè moltes vegades, i sobretot es passa molt a recursos humans, crec que es fan moltes coses però ens falta saber vendre-les, no? Fer una mica el pla de màrqueting. Jo crec que això és important i que s'ha d'entrar els managers o ha de saber tots els empleats i aquesta és una de les coses que segurament es pot millorar. Com a conclusions ja definitives, i si em deixa la Sandra, jo el que diria és, molt ràpidament, hem passat d'un espai on l'usuari passa de ser un actor a ser un protagonista principal, d'un canal que era un canal unidireccional a un canal on és bidireccional, aquesta bidireccional és bàsica i és transcendent, d'un espai generalista, que podia ser una intranet, a un espai especialista, parlaríem d'un exemple com pot ser Televisió Espanyola, on tinguéssim molts continguts, a un espai com la TDT, on tenim molt segmentats els públics pel tipus de programació que ens puguin estar donant, d'un aprenentatge individual a un aprenentatge col·laboratiu, d'una eina que dona resposta únicament a la formació a una eina que dona resposta a les necessitats del negoci. Doncs molt ràpidament, i ja per finalitzar, si m'he anat tan ràpid i voleu fer qualsevol pregunta, doncs a la vostra disposició. Gràcies.